o avui nosaltres plantegem un mètode d'ortografia que és dominar l'ortografia sense esforç. Molta gent el coneix com el mètode Gavarró, cosa que em fa bastanta gràcia, francament, però a vegades quan vaig a escoles, molts alumnes o molts professors l'anomenen així i és simpàtic perquè, clar, jo soc el Daniel Gavarró, no? I el mètode Gavarró, doncs no em deixa de fer-me gràcia que l'anomenin així. Què veurem avui? Què implica aquest mètode Gavarró i què implica aquesta estona que estarem junts? Al marge de que en un cert moment jo contestaré els vostres dubtes que tingueu pel xat i aquesta és la gran avantatge d'estar en directe i no pas de veure-ho en diferit, doncs avui el que farem serà que veurem el procés mental que porta les persones a tenir una bona ortografia. De tal manera que entendreu quin és el procés mental que porta a reduir les faltes ortogràfiques fins a un 80%, però que un cop que s'incorpora podem seguir millorant. A més, tinc l'esperança de que l'explicació d'avui sigui prou senzilla, prou clara, prou estructurada, com perquè tingueu la certesa, la seguretat de que si volguéssiu podríeu començar-ho ara. A més, m'agradarà dir-vos que us faré arribar una col·lecció de materials en PDF de mostra i d'aprofundiment també i extras perquè aquesta xerrada sigui realment útil i a tothom que no ha vingut li digueu vas fer molt malament de no venir, tot i que, mira, per bondat infinita també els hi podeu fer arribar els materials que us fem arribar a vosaltres i ja està. Anem al que anàvem. Explico la visió global de bona ortografia sense esforç i, si us sembla, al final fem preguntes, a no ser que al mig de l'explicació estigui dient alguna cosa que simplement no se m'entén. Llavors, a través del xat podeu fer alguna pregunta. Jo diria que hi ha 3 problemes importants, hi ha 3 problemes bàsics, principals al món de l'ortografia, i és que passem una mà d'hores impressionant amb poc resultat. I si no, mireu a quart de secundària, a quart d'ESO, quantes hores hem fet al llarg de la primària i de secundària d'ortografia i tanmateix hi ha alumnat que té una ortografia desastrosa. Moltes hores, poc resultat per un grup determinat d'alumnat. És més, i aquesta és la segona idea, l'alumnat que ara no sap, no millora. Ja pots fer quadernets, ja pots fer dictats, ja pots fer normativa, ja pots fer... Però els que escriuen malament continuen escrivint malament i jo crec que això no és que ho hagi viscut jo sol, que he estat a l'escola 25 anys, sinó que jo crec que ho hem viscut tots, totes les persones que fem classe, hem vist que els que en ortografia no milloren, no saben, els que no saben tampoc no milloren. I clar, llavors no ens estranya que no tinguin gaire motivació, perquè clar, com vols motivar-te per una cosa que en realitat tu saps que no l'estàs superant i que pel que es veu no la superaràs perquè els fets parlen. Si tu estàs a 6è de primària i t'estàs esforçant des de fa anys per dominar l'ortografia i no hi ha forma humana, doncs hi ha un moment que tu ja tens 10, 12 anys i dius, en fi, jo no m'ho trauré mai, això, i per la qual cosa és normal que aparegui una manca de motivació. I jo crec que hi ha un error important que mirarem de resoldre amb aquesta xerrada, crec que us donarà unes pistes molt importants per reduir les faltes ortogràfiques fins a un 80%, i és que nosaltres a l'escola fem moltes activitats, però no ensenyem el procés mental que porta a dominar l'ortografia. No ensenyem a pensar ortogràficament. Què fem? Home, fem activitats, dictats, normes, copiar la paraula, jocs de paraules, famílies de paraules i activitats diverses que trobem als quadernets d'ortografia, des de, jo què sé, mots encreuats, que bonic els mots encreuats, que no serveixen per res, ja us ho dic jo ara, a nivell ortogràfic, però bueno, estan bé, són monos, ens ajuden a... En fi. Però són activitats, és com si nosaltres féssim activitats. Llavors jo us proposo un repte a vosaltres, us proposo el repte de que pensem quin és el procés mental que fem nosaltres per tal d'escriure bé, per tal d'escriure les paraules. Quin és el procés mental? Així que ara, si us sembla, farem una investigació, la farem tots junts, totes juntes, jo us faré una pregunta, vosaltres busqueu la resposta i ja està. Si voleu, fins i tot la podeu apuntar al xat, no és obligatori, només si voleu. Molt bé, quin procés fem nosaltres? Doncs us animo a que penseu com s'escriu la paraula avió, que la penseu.
I que si esteu plenament segures, plenament segurs, fins i tot l'escriviu al xat. Però només si esteu segures de com s'escriu avió. Si esteu tan segures, tan segurs, que podríeu escriure-ho sabent que no us trauran el títol de mestre. Llavors, i les persones que teniu problemes de connexió, simplement veieu a dalt que hi ha una part que diu reconnectar i tic-tic, i cliques allà, llavors generalment es torna a reconnectar. I és que a vegades si teniu l'internet fluix és un problema tècnic. Molt bé. Com s'escriu avió? Esteu absolutament certs, absolutament segurs de com s'escriu avió? Us podríeu jugar el sou i el títol de profes a la paraula avió? Amigos, avió. Sí, hi ha persones que ja l'estan escrivint al xat. Fantàstic, fantàstic, fantàstic. La persona l'escriu, una altra persona diu una persona, la Maria Jacoba diu la veiem dintre del nostre cap. Diu, efectivament, la veus dintre del teu cap. I bomba, i bomba. Us atreviu a escriure la paraula bomba? Què? S'atreviu a veure la paraula bomba, bomba. La pots veure dintre del teu cap i fins i tot la podries escriure al xat. Et pots jugar al sou a la paraula bomba? Ojo el que estic dient. Que et puguis jugar al sou a la paraula bomba. Jo crec que la tenim aquí i és la mar de simple, no? Aquí està, bomba. I algunes persones, a la meva fins i tot l'esteu escrivint al xat, efectivament, bomba. I ara... I per què? Vosaltres esteu fent un procés mental. Quan jo dic la paraula i esteu absolutament certs que aquesta paraula s'escriu així, esteu fent un procés mental i és aquest procés mental el que s'ha d'ensenyar. Anem a l'última paraula. Anem a l'última paraula, que és cava. Cava. Una mena de vi alcohòlic que té gas, que és espumós. Molt bé, cava. Com s'escriu la paraula cava? I la veritat és que m'importa un rave, igual que a vosaltres, no ens importa com s'escriu la paraula cava, tot i que alguns de vosaltres en aquest moment dieu que és evident que s'escriu així i fins i tot algun de vosaltres l'esteu escrivint, crec jo, al xat. Sí. Molt bé, l'esteu escrivint al xat, l'esteu pensant, perfecte. En realitat la paraula en si mateixa no té la més mínima importància. Ja les veig aquí escrites, fantàstic, però, i sí, l'escriviu bé. Però aquí el que té importància és el procés mental que heu fet, que la Maria Jacoba ho ha comentat. Diu, home, si és que jo escric les paraules perquè la veig dintre del meu cap. És això el que nosaltres hem d'investigar, és el que hem fet dintre del nostre cas. I és que nosaltres hem vist les lletres mentalment dintre del nostre cap. De la mateixa manera, si jo a vosaltres, en cas que sapigueu anglès, us digués com s'escriu la paraula book, com s'escriu la paraula, jo què sé, hello, com s'escriu la paraula together. Si la saps escriure perquè quan penses en ella te la imagines amb les lletres, veus les lletres. Nosaltres veiem les lletres de les paraules mentalment d'una forma inconscient, d'una forma superràpida, d'una forma superàgil. No ens n'adonem, però les veiem. Llavors, com que tenim la seguretat de que la paraula està bé, l'escrivim. Ja està. Però i si no tinguéssim la seguretat? Bé, si no tinguéssim la certesa, el que faria és que buscaríem un recurs, buscaríem una norma, buscaríem un sinònim, buscaríem el diccionari. És a dir, el procés mental que fan les persones que tenen bona ortografia és recuperar d'una mena de motxilla on guardem totes les paraules, les recuperem visualment de tal manera que nosaltres automàticament, a una gran velocitat, inconscientment, jo diria, nosaltres veiem les lletres de la paraula. I si la veiem amb seguretat, l'escrivim. I si no, busquem una alternativa. Aquest és el procés mental ortogràfic. Què vol dir això? Això vol dir que no s'han de fer tants dictats, no s'han de fer tants mots encreuats, no s'han de fer tants quadernets, no s'han de fer totes aquelles activitats. No són necessàries. El que és necessari és que ensenyem aquest procés mental. He fet una afirmació molt gorda, he fet una afirmació molt grossa, molt gruixuda, però també molt evident. Si les persones que tenim bona ortografia fem un procés mental en el que veiem les paraules, aquest és el procés mental que nosaltres hem d'ensenyar al nostre alumnat.
Tot ha d'estar al servei d'això. No ens hem de centrar en les activitats, sinó en el procés mental. És a dir, hem d'aconseguir que el nostre alumnat tingui una pantalla on pugui veure les paraules i tingui una motxilla amb moltíssimes paraules. Domini tot el vocabulari bàsic, domini tot el vocabulari habitual i quan vagi a escriure'l, l'escrigui bé perquè té al cap la imatge de la paraula, la té allà. Molt bé. Potser ara us esteu preguntant, però llavors l'alumnat que escriu malament, com ho fa? Què fa? Què fa dintre del seu cap? I jo us ho diré. Hi ha bàsicament 3 grans processos que l'alumnat que escriu malament fa dins del seu cap. Un primer procés és un procés auditiu. És a dir, en lloc de... Són auditius, alumnat auditiu, perquè en lloc de buscar la imatge de la paraula, busquen el so de la paraula. Desastre. Un desastre absolut. Perquè, esclar, quan hi ha lletres que no sonen o lletres que sonen d'una, jo què sé, una O que sona com a U, com per exemple es fa a Barcelona, aquest tipus de... Pues ja està, estàs acabat. Un procés auditiu amb la H, amb la B alta, amb la B baixa, amb la C, la doble S, tot això, una R muda al final de la paraula, pues és un desastre. Per tant, hi ha alumnes que es relacionen amb l'ortografia auditivament. Suspendran. I per més quadernets que facin, per més dictats que facin, mentre se relacionin auditivament, no se n'en sortiran. Després hi ha altres alumnes que es relacionen sinestèsicament o a partir de les sensacions físiques. És a dir, per exemple, la paraula vent. Com s'escriu vent? B alta, B baixa. Ai, no sé, jo ho sento així, molt, que em toca a tot arreu. Però si em toca a tot arreu serà una B baixa, no? Doncs ja està, B baixa, vale, tira. Bé, ara la veuràs encertada, però és que no té cap lògica. La paraula vent l'has de poder veure i fixeu-vos que si tu veus la paraula vent, te n'adones que té una lletra muda al final i que comença amb B baixa. Però si no la veus, si tu no veus la paraula, si no tens aquest clac, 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 aquesta imatge de la paraula, si el que busques és la resposta a la sensació física o el que busques és la paraula amb el so, per més ortografia que facis, mentre continuïs tenint aquest procés mental, no avançaràs. Hi ha un altre tercer grup de l'alumnat que quan es planteja escriure una paraula, el que fa és visualitzar no la paraula, sinó l'objecte. Per exemple, ara estaria visualitzant el vent. O si dic cava, estaria intentant visualitzar el cava. O si dic avió, intentaria veure l'avió. I veuria l'avió, amb el logo de Vueling, tot perfecte. Però, clar, això no et dona cap pista sobre com s'escriu, no? I això és el que fan l'alumnat que té mala ortografia. Resumint, què és el que hem de fer? Home, doncs hem d'ensenyar al nostre alumnat a pantalla, és a dir, a veure les paraules, motxilla, és a dir, a tenir un munt de paraules de vocabulari habitual recollides a la seva motxilla interior, a la seva memòria visual per poder-les projectar a la pantalla, per poder-les veure i escriure. Un cop que un té una pantalla i una motxilla, és a dir, un cop que un té el vocabulari habitual memoritzat i el recorda, no auditivament, sinó visualment, llavors qualsevol treball ortogràfic serà bo. Que llegeixes un llibre i el guardes visualment, millores l'ortografia. Que fas teatre i estàs estudiant el guió del teatre per representar-lo, això estàs fent ortografia. Que resulta que fas un quadernet d'ortografia avorridíssim, però bueno, és igual, tu el fas. Doncs, com que el guardes visualment, doncs allò millora la teva ortografia. És a dir, facis el que facis, un cop que tens el procés es millora la teva ortografia. Ara bé, mentre el teu procés sigui un procés auditiu, mentre el teu procés sigui un procés sinestèsic o mentre en lloc de veure les paraules vegis els objectes, no importarà la de llibres que facis, la de quaderns ortogràfics que facis, perquè simplement no avançaràs. Què vol dir això? Home, doncs vol dir que nosaltres hem de fer un procés d'ensenyament del nostre alumnat, bàsicament jo diria en 3 passos. Un primer pas que és assegurar-nos que tots tenen suficient memòria visual. Aquest és el pas número 1.
un pas número 1 que jo crec que és senzill d'entendre i molt lògic, és a dir, hem de procurar que tinguin suficient memòria visual. Però un cop que la tinguin, un cop que tenen aquesta memòria visual, l'han d'aplicar a l'ortografia. Perquè si tu no l'apliques a l'ortografia, si tu no veus les paraules, no et servirà de res. És a dir, no n'hi ha prou en tenir molta memòria visual, però s'ha de tenir. Per això és el pas número 1. Però un cop que la tens, l'has d'aplicar a l'ortografia, ja està. I llavors després, com a tercer pas, has d'omplir tota la teva motxilla de vocabulari. I jo normalment parlo de dos vocabularis, el vocabulari cacogràfic i el vocabulari personal. És molt fàcil d'entendre. El vocabulari cacogràfic són aquelles paraules que estadísticament s'escriuen moltes vegades i normalment s'escriuen malament. Per exemple, la paraula però. Per exemple, la paraula vaig. Per exemple, la paraula hi havia. Per exemple, s'entén? Són paraules molt habituals que, lamentablement, doncs, s'escriuen malament. Llavors, clar, nosaltres ens hem de centrar en aquestes paraules que surten moltes vegades i moltes vegades escriuen malament, és el primer que s'ha de fer a la motxilla. Aquest és el primer de la motxilla. I el segon de la motxilla és, com que cada alumne utilitza un vocabulari personal i a vegades uns s'equivoquen en unes paraules i altres en altres, doncs cada persona hauria de mirar de netejar, d'incorporar aquelles paraules que ell o ella fa servir més sovint. Hi ha alumnes, per exemple, que els agrada molt, jo què sé, fan redaccions i tot sovint els agrada parlar d'esports i, en canvi, hi ha altres que els agrada molt més parlar de relacions, parlar de viatges, parlar d'altres coses. Doncs molt bé, uns tindran un vocabulari d'esports que hauran de dominar molt més i altres, és a dir, hi ha un vocabulari que és personal. Cada persona ha de millorar el seu propi vocabulari. Però l'ordre és aquest. Primer, tenir memòria visual. Després, vincular la memòria visual a l'ortografia i en tercer pas, i només quan ja tinguem prou memòria i la vinculem a l'ortografia, només llavors hem d'omplir la motxilla de vocabulari. Clar, la pregunta que us estareu fent en aquest moment és, bé, i tot això com es fa? Vale, ja ho he entès, però pareu un momentet. Si en aquest moment esteu dient ja ho he entès, però com es fa? Heu fet un salt extraordinari, perquè personalment a magisteri a mi no em van ensenyar el procés mental ortogràfic. A mi a magisteri em van dir que havia de fer molts dictats i moltes còpies. Mentida podrida. Per la qual cosa, si en aquest moment heu entès que el que importa és el procés mental, heu fet un pas extraordinari. Llavors, clar, el segon pas és dir, bé, i això com ho ensenyo a l'aula? Per entendre-ho, jo seguiré l'ordre d'un quadern que es diu Dominar l'ortografia, que és aquest d'aquí, però jo l'ensenyaré, que veus, però que no té cap lògica. No és un quadern normal, perquè, si us fixeu, té figures de colors, però per què ha de tenir figures de colors? Home, perquè en un cert moment treballarem la memòria visual i quan treballem la memòria visual després les juntarem amb les paraules i després, per la qual cosa, tindrà exercicis de memòria visual que normalment no surten a cap material d'ortografia. Per una altra banda, aquest material que a més us l'enviaré en PDF perquè el tingueu, doncs aquest material d'ortografia, aquest quadern d'ortografia, és un quadern d'ortografia que no és una col·lecció que cada any s'ha de fer la A, cada any s'ha de fer la B, no! Perquè és un quadern que t'ensenya el procés mental, tu incorpores veure les paraules com a imatge i a partir d'aquí la teva millora és continuada. Molt bé, doncs us ensenyaré això amb aquesta metodologia que redueix les faltes ortogràfiques fins a un 80%. Jo seguiré aquest quadern i ja està. Aquest quadern té una sèrie de coses que són guais, que són interessants, que estan molt bé, i és que hem fet una nova edició en la qual tots els exercicis, abans de fer-los, hi ha un apartat pel profe per dir, mira, ara faràs un exercici de memòria visual i és per això, per això, per això i per això. I sabràs que aquest exercici es pot passar a la pàgina següent quan passi això, això i això amb el teu alumnat. Per la qual cosa, clar,
hi ha tota una part d'informació detallada per profes, que jo crec que és molt important, i després, encara més per fer-ho més fàcil, hem fet uns petits vídeos de 5-8 minuts que estan repartits al llarg del llibre per dir, mira, ara el que comences és a fer això per aquest motiu i per aquest altre. I d'aquesta manera és com tenir-me a mi a la classe, per dir-ho així, dintre del llibre, ja està. Tu agafes el QR, l'enfoques amb el telèfon mòbil i surto parlant. Hola, veig que estàs en aquesta lliçó, doncs ara el que hauríem de fer és bla, bla, bla. I per tant estic al teu costat. I per una altra banda, aquest quadern també inclou un programa informàtic que és complementari. Però anem a veure com es fa tot això d'aquí. I veig que al xat us han posat el quadern de mostra perquè us el pugueu baixar i el pugueu veure i tenir-lo. Igualment, com que us enviaran un correu electrònic amb el link amb aquesta xerrada, amb aquesta formació, perquè la pugueu passar també als vostres companys, perquè imagina que tu dius, ostres, jo ho veig claríssim, però ara com els explico als meus companys i a les meves companyes de cicle? Doncs, bueno, com que tindràs el link, el podràs compartir. Llavors, el veieu conjuntament, discutiu i dieu, doncs mira, l'any que ve el que farem serà que enfocarem l'ortografia d'aquesta manera, tantes tonteries, ja, vinga, anem al que toca. Molt bé, si us sembla, vaig pas a pas pels passos que ens han de portar a reduir les faltes ortogràfiques fins a un 80%. Bé, el primer que s'ha de fer és fer un minut de lectura per descobrir quantes paraules llegeixes en un minut. Imagineu que hi ha un alumne que llegeix 30 paraules per minut, doncs tu li poses. Imagina't que hi ha un altre alumne que llegeix 70 paraules per minut o un altre alumne que en llegeix 120. A mi, jo, clar, que d'alguna forma us hauria de donar un disgust i és dir-vos que, lamentablement, aquest alumne que llegeix a 30 paraules per minut no pot tenir bona ortografia. No pot tenir bona ortografia i s'ha d'esperar a llegir ràpid per poder treballar l'ortografia, per un motiu molt simple. Si tu has de veure les paraules, vol dir que les projectes a la teva pantalla. Però un infant que llegeix molt a poc, vol dir que sil·labeja. És a dir, no veu la paraula com una globalitat, sinó primer un trosset, després un altre trosset i després un altre trosset. Si no veu la paraula com a globalitat, no la pot projectar com una unitat a la seva pantalla. I com que les persones amb bona ortografia veuen la totalitat de la paraula la veuen sencera, sí, ja està, deixem-ho aquí. Hi ha algun matís que hauria de fer, però no el farem ara. Ja està. Però si l'infant resulta que no pot veure la paraula perquè només pot veure una síl·laba, doncs literalment és impossible que l'alumnat que llegeixi per sota de 50 paraules per minut pugui tenir una ortografia raonable. Simplement perquè no pot projectar les paraules. I aquest és un pas previ. Perquè hi ha professors i hi ha professores que diuen jo vull començar ja. Però espera't, no comencis si el teu alumnat no està preparat, perquè xocaràs contra una paret i no és qüestió ni de que pateixis tu ni de que pateixi el teu alumnat. Així que si el teu alumnat no llegeix suficientment ràpid, cal primer fer una feina de lectura i posteriorment abordarem l'ortografia. Us deia que al quadernet hi ha una col·lecció de QRs, per exemple. Quan es fa amb aquesta pàgina d'un minut de lectura, s'explica aquí tranquil·lament, jo què sé, els previs que han de complir, que han de llegir a més de 50 paraules per minut i per què. Per tant, això que estic explicant es veu en un vídeo gràcies a un QR del quadern aquest que us han passat ara pel xat. Això de que llegeixin a 50 paraules per minut normalment passa al segon o al tercer trimestre de tercer. Doncs, lamentablement, nosaltres no podem treballar l'ortografia si no llegeixin a més de 50 paraules per minut. Per tant, possiblement el començarem a segon o al tercer trimestre de tercer de primària o, cosa que recomano molt més,
Jo recomano especialment començar aquest procés al primer trimestre de quart, perquè estàs a principi de curs, venen nets de l'estiu, amb ganes de fer coses noves, tenen interès. A més, a l'estiu els de tercer, no sé què els ha passat, però han fet un canvi tan gran que els de tercer semblen de cicle inicial, però en canvi els del quart ja semblen de cicle superior. Així doncs, vol dir que si comences el primer trimestre de quart a fer aquesta metodologia, les possibilitats que tens de que baixin com una bala són molt més grans. Així que aquest és. Pas previ número 1 era veure si llegien com a mínim a 50 paraules per minut. Pas previ número 2 és fer una avaluació inicial. Jo crec que has de dictar les paraules més habituals en català, les 100 paraules que més faltes ortogràfiques produeixen en català. No t'has de preocupar, perquè al quadernet hi ha la llista de les 112 paraules que generen més errors en català. Així que tu simplement les dictes, ells les van escrivint al quadernet, que per això hi ha 100 foradets per dictar-les. Tu de les 112 en dictes 100, les 100 que et doni la gana, hi ha 12 que no les dictes i ja està. I a partir d'aquí descobreixes el tant per cent de paraules que no dominen, que fallen en la ortografia de les paraules cacogràfiques, ¿vale? Poso un punt. Cacogràfiques, que són aquestes que s'escriuen moltes vegades, però gairebé sempre malament. Molt bé, així que primer, la proposta és que facis una avaluació de les paraules més freqüents i sàpigues quin tant per cent d'aquestes paraules dominen. Però de segona, els demanes una redacció o un conjunt de redaccions, perquè, siguin com a mínim, unes 400 paraules. Com que a vegades, fan una redacció curta, en demanes 2, en demanes 3, en demanes 4, i quan ja tens les 400 paraules, suficient de cada alumne com 400 paraules, en aquesta redacció fas el següent. Fas en aquestes redaccions el nombre d'errades multiplicat per 100 dividit entre el nombre de paraules escrites. I què obtindràs? El nombre d'errades ortogràfiques. Ja està. Per la qual cosa, jo estic dient que tu tindràs el tant per cent de les paraules cacogràfiques que escriuen malament, però també el tant per cent de les paraules que quan escriuen lliurement, redaccions, quan contesten exàmens, quan contesten exercicis, quan prenen notes, el tant per cent de faltes ortogràfiques que fan. Ara diré una cosa que a mi em sembla molt important i us demanaré ajuda. Jo us demano ajuda. Us demanaré ajuda perquè jo crec que és molt important que a Catalunya nosaltres avaluem, a Catalunya i al món, avaluem l'ortografia en tant per cent. Perquè un cop que tu saps el tant per cent de paraules que l'alumne escriu malament, o sigui, per cada 100 paraules, 30, per cada 100 paraules, 40, per cada 100 paraules, 22, per cada 100 paraules, 6. Això és una mida absolutament objectiva. I és indiferent que ho corregeixis tu o que ho corregeixi una altra persona. Perquè un dels grans defectes de l'ortografia és que al nostre país i a gairebé tot el món, jo crec que a tot el món, no conec a cap lloc que no, avaluen a ull. Avaluen a ull. I depèn de qui et corregeix, doncs tens una nota o tens una altra. I per evitar-ho, jo suggereixo que nosaltres avaluem en tant per cent. Aquest és un punt inicial, és un previ inicial, hi ha aquestes 100 paraules per dictar, i llavors a partir d'aquí tu proposes a cada alumne que millori un tant per cent. Per exemple, li dius, Antoni, has tingut un 40% de faltes, doncs al final del trimestre per aprovar tindràs un 20%. Clara, tu has tingut un 30% de faltes, per aprovar a final del trimestre hauràs de tenir un 15%. Diu, oh, quina injustícia, ell un 20% i jo un 15%. Dic, perdona. Si el món fos just, jo no seria calb. Així que a cadascú li demano la seva de meitat. I el següent trimestre us torno a demanar la meitat. I el següent trimestre us torno a demanar la meitat. De tal manera que les faltes baixen a una gran velocitat. Pareu un moment. Hi ha un cert moment en el qual, quan un infant té un 6% de faltes ortogràfiques, baixar un 3 és molt més difícil que baixar d'un 40 a un 20 o d'un 20 a un 12.
Per tant, aquí haurem de ser una mica flexibles. Hi ha un últim tema que a mi em sembla molt important de remarcar, és que les faltes repetides s'hi tornen a puntuar. Per exemple, imagineu que hi ha una persona que ha escrit la paraula però 15 vegades malament en un text. Doncs, objectivament, té 15 faltes. Per què? Perquè nosaltres el que volem és que l'alumnat es concentri en les paraules que més vegades s'escriuen, perquè són les que més s'omplen de caca, de faltes, tots els seus textos. Per la qual cosa, mira, si jo he de fer que un alumne focalitzi la seva atenció en la paraula però o en la paraula, jo què sé, jerarca, home, jo prefereixo que ho faci a la paraula però perquè l'escriu tantes vegades que segur que el seu tant per cent de faltes ortogràfiques baixarà en picat quan domini la paraula però, la paraula també, la paraula ja, la paraula vaig. En realitat, aquesta metodologia, el mètode Gavarró, és un mètode trampós, perquè és veritat, és objectiu que les faltes baixen en picat. Però per què? Doncs perquè ens centrem en aquelles faltes que produeixen més faltes ortogràfiques. De fet, els estudis indiquen que hi ha, no recordo, 67 o 70 paraules en català que produeixen més del 60% de les faltes ortogràfiques dels nostres estudiants. Bé, doncs, quan dominin aquestes 70 paraules, les seves faltes ortogràfiques hauran baixat en un 60%. Què més volem? Pas previ número 3. Als infants els explicarem el secret, els direm, mireu, bona ortografia, dues coses. Veureu les paraules i tindreu una motxilla plena de paraules. A partir d'aquí, oli amb un llum. Ho heu entès? Diuen, uau, vols dir que un no ha de ser molt intel·ligent? Dic, no, no ha de ser molt intel·ligent. L'únic que un ha de tenir és una motxilla ben plena de paraules i una pantalla. De fet, jo us vull explicar que he estat mestre d'educació especial durant 4 anys. I aquells infants, aquells nois, aquelles noies que tenien un coeficient intel·lectual fluix perquè tenien dificultats cognitives, però tenien capacitat de tenir la memòria visual, escrivien uns textos perfectes, molt senzills, molt simples. Lamentablement, els infants que tenien dislèxia no els servia, perquè els infants que tenen dislèxia, com que les lletres se'ls mouen, quan intenten posar la pantalla a la paraula es mou i és un desastre absolut. I encara que aquesta metodologia sembla que alguns alumnes amb dislèxia els hi ha estat útil, jo crec que no puc dir que és útil pels alumnes amb dislèxia, perquè jo he vist que hi ha molts alumnes amb dislèxia que amb aquesta metodologia simplement, com que quan projecten la paraula a la pantalla se'ls mouen les lletres, doncs no els és útil. Però tots els altres infants sí. Pas previ número 4, què farem? Home, doncs els explico als infants, mireu, ara farem el següent. Durant les següents setmanes, primer ens dedicarem 1, 2, 3, 4 setmanes, 5, les que calguin, a enfortir la memòria visual, perquè necessiteu una memòria visual ben forta. Un cop que hagin fet això, i fins i tot jo això ho penjaria en un cartell al col·le, a la classe, posaria a la classe. Un cop que hagin fet això, doncs el que farem serà unir aquesta memòria visual a les paraules. Unirem la memòria visual a l'ortografia. I un cop que hagin fet això, quan això digui, això ja està fet, vinga, doncs passem al següent. Mira, com que això ja ho tenim fet, doncs ara ens centrarem a omplir la nostra motxilla de moltes paraules. Primer començarem amb les paraules que més faltes ortogràfiques produeixen. Aquestes que deia però, vaig, havia, home, estiu, hivern, totes aquestes paraules són molt habituals. I després cadascú, quan ja dominis les estadístiques, cadascú treballarà el seu propi vocabulari, de tal forma que hi ha un moment que és cafè per a tothom, però després, en realitat, això s'individualitza. Que bé! Si en algun moment no m'explico bé, m'ho dieu pel xat, però jo crec que vaig ordenat i tal. Molt bé, aquests són els previs. I ara el que farem serà els passos per ensenyar el procés mental. Tots aquests previs, en realitat, no ocupen temps al col·le. Tu els avalues, els expliques, farem això, però ja està, no. I has avaluat si poden començar perquè tenen més de 50 paraules per minut o no, però no t'ocupa temps. Ara, això sí que ho farem a la classe. Pas número 1. Enfortir la memòria visual. A veure, jo al quadern proposo un exercici que s'ha de fer amb una sèrie de retallables. Hi ha un full determinat de paraules, de figures geomètriques que són per retallar.
i per fer una mena de baralles i fer un joc, però que en realitat el que busca és enfortir la memòria visual. Escolta'm, jo he escollit aquest joc perquè n'he provat diversos i aquest m'ha semblat fantàstic i sembla que va molt bé. Però si ho fessis d'una altra manera serviria? Clar que serviria, clar que serviria. Llavors anem aquí. Quin joc és el que jo proposo perquè he comprovat que va molt bé? Doncs mira, és un joc amb una col·lecció de figures geomètriques que es retallen. Llavors els infants tenen una baralla, cada infant té una baralla de targetes. Llavors, 10 minuts cada dia es posen per parelles i jo li pregunto a la meva parella 5 preguntes i després la meva parella em pregunta a mi 5 i jo li pregunto 5 i ella em pregunta 5 i jo li pregunto 5 i em pregunta 5 fins que tu com a profes dius ei, s'han acabat els 10 minuts, ja podeu guardar les figures, demà ho farem més. Com va aquest joc? Com va aquesta activitat? Doncs aquesta activitat, que no us heu de preocupar perquè hi ha un QR on jo surto amb el vídeo i us surto explicant el joc, vull dir que no, està xupat, Trobareu el PDF, a part que el PDF hi ha tot un... El PDF, jo dic PDF, però en realitat és un quadern en paper també, si voleu. Doncs també hi ha l'explicació pas 1, pas 2, pas 3, però és molt senzill. Jo li ensenyo a la meva parella 2 figures de les que he retallat, 2 a l'atzar, i li dic, fes una fotografia, mira-les i fes una fotografia mental, les guardes dintre del teu cap, les guardes dintre del teu cap. Molt bé. Un cop que les guardes dintre del teu cap, tanques els ulls i dic, jo les estic veient dintre del meu cap, així que fes-me 5 preguntes. I la persona fa una pregunta, per exemple, en aquest cas seria... poden ser preguntes de forma, de color o de posició. Anem a una de forma. El quadrat és la primera o és la segona? Diu, no n'hi ha cap de quadrat. Doncs ja està, s'ha gastat una pregunta. Anem a fer una altra de forma. La primera figura, quina forma és? Doncs és un triangle, ja està. Anem a fer una de posició. La figura rosa, en quin lloc està? Doncs la figura rosa està en segon lloc. Doncs ja t'he fet 4 preguntes. I la 5a, doncs no sé. Mira, el triangle té 3 puntes. Una d'elles senyala al cel o al terra? Al cel. Doncs ja està. Llavors, jo ja t'he contestat 5 preguntes sense mirar, perquè jo al principi mira les figures, he tancat els ulls i estava dient, les estic veient al meu cap, Tu fes-me 5 preguntes. I jo les vaig contestar. Llavors, el meu company em tira 2 figures més. Jo les miro, si el meu company me les ha tirades a mi i ara jo li tiro al meu company. I li faig 5 preguntes. Després ell em tira a mi. Jo i em fa 5 preguntes. Després jo amb ell. Ell, jo, o ella i jo. D'acord? I sempre són 5 preguntes. Són 5 preguntes, llavors quan acaba tu preguntes que aixequin el braç els nens i les nenes que estan treballant amb 2 figures. Molt bé, moltes felicitats. Els que esteu treballant amb 3, els que esteu treballant amb 4, els que esteu treballant amb 5, perquè clar, quan amb 2 és molt fàcil, li dic al meu company, ai, per favor, és que 2 és molt fàcil, tira'm una tercera. Doncs ja jugo amb 3. Quan amb 3 és molt fàcil, jugo amb 4. Quan amb 4 és molt fàcil, jugo amb 5. Quan amb 5 és molt fàcil, jugo amb 6. Total, que nosaltres estarem treballant amb aquestes figures cada dia 10 minuts, fins que tothom més o menys arribi a 4 figures, perquè voldrà dir que tenen una memòria visual com Déu mana, tindrà una memòria visual ben forta. D'acord? Ara el pas número 2 serà, ara que tenen una memòria visual ben forta, la passem a l'ortografia. Està xupat, La passem a l'ortografia. Com la passem a l'ortografia? Doncs mira, amb aquest quadern, com que no té cap lògica, com que és absolutament diferent als quaderns normals, perquè està ensenyant un procés mental, doncs veureu que hi ha una sèrie de paraules de 2 lletres, però també n'hi ha de 3 lletres cap a baix, per darrere són de 4 i de 5 lletres, en fi. Es retallen aquestes figures i fa també un joc, cada dia 10 minuts. Parèntesis, mira, jo us estic proposant que dediqueu cada dia 10 minuts per un motiu molt simple, perquè llavors aquest procés ortogràfic s'aprèn en una mica més d'un trimestre. En canvi, si fas un cop cada 10 minuts, doncs trigues 3 anys a fer-lo. I clar,
Si estàs en un procés que trigues 3 anys i l'alumnat no veu resultat, no hi ha forma humana de que es motivin en canvi. Si el fas cada dia i ells van veient a poc el resultat i quan comencen a haver alumnes que diuen «Uau, jo tenia un 40% de faltes ortogràfiques, estic baixant a un 22%!» I un altre diu «Jo estava...» Llavors, això produeix una motivació perquè és millor 10 minuts cada dia, 10 minuts cada dia, 10 minuts cada dia durant un trimestre i mig i treure's l'ortografia de sobre que està tota la vida 40 minuts d'ortografia, a més fent dictat, quadernets, normes, i la setmana que ve 40 minuts més i l'altra 40 minuts més per arribar a secundària i que els que no sabien no saben. Per tant, jo us proposo això. Molt bé, quin és l'exercici aquest? Doncs mira, retallen aquestes figures, per això hi ha aquí una tisoreta, aquestes lletres, fan unes baralles de paraules, la paraula bo, la paraula re, que és una nota musical, la paraula ou, la paraula do, que és una altra nota musical, la paraula vi, la paraula no, en fi, tot aquest tipus de coses. Aquestes paraules són paraules de 2 lletres, però després també hi ha paraules de 3 lletres, també hi ha paraules de 4 lletres, total que les retallen totes. Es posen per parelles. Llavors, la meva parella em tira una carta. I em fa 5 preguntes d'aquesta carta. Les 2 preguntes són sempre les 2 següents. Lletreja començant pel final. En aquest cas seria A, F. La segona pregunta és sempre, obligatòriament, lletreja començant pel principi. Seria F, A. Us proposo. Us atreviu a lletrejar la paraula cava, glu, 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 la paraula cava, des del final? Anem allà. Cava. A, B baixa, A i C. Us atreviu a lletrejar-la des del principi? Vinga, anem allà. C, A, B baixa, A. El motiu pel qual nosaltres exigim a l'alumnat que ho comenci a lletrejar des del final és perquè tu només pots lletrejar des del final si estàs veient la paraula. I això obliga a l'alumnat auditiu, a l'alumnat sinestèsic i al que veia objectes i no la paraula, a veure la paraula. Atenció, per molts alumnes serà la primera vegada a la seva vida que estaran veient una paraula a la seva ment. A tu et pot semblar normal, però per molts alumnes serà el primer cop. Així que, paciència. No tinguem pressa. Llavors, cada dia 10 minutets. Cada dia 10 minuts, 12. Es posen per parelles i es fan 5 preguntes. Jo, per exemple, estic amb una parella i li tiro una carta que porta una paraula. Llavors diu, per exemple, la paraula fa i dic, ja l'estic veient. Ja li he fet la foto. Vinga, pregunta'm. Molt bé, doncs et pregunto. Lletreja des del final, AF. Lletreja des del principi, FA. Molt bé. La lletra blava quina és? No n'hi ha cap de blava. Hi ha una vermella i una verda. Molt bé. La verda quina és? La verda és la A. Perfecte. La A porta accent o no? No en porta. Doncs una altra pregunta. No, que ja m'has fet 5. Ja m'has fet 5, ara em toca a mi. Et tiro una paraula, mira-la i et faré 5 preguntes. La primera i la segona sempre la mateixa. Lletreja enrere des del final, lletreja-la des del principi. I després 3 paraules, 3 preguntes lliures sobre el color, sobre la lletra, sobre quina és primera, quina és segona, la vermella és la primera o és la segona, davant de la lletra verda quina lletra hi ha, darrere... M'explico? Fem 10 minuts. Quan acaben els 10 minuts, doncs ja pleguem. Quan un infant les paraules de 2 lletres són molt fàcils i diu al seu company, per favor, tira-me'n de 3. Quan les de 3 són molt fàcils, i diu, per favor, tira-me'n de 4. Quan les de 4 són molt fàcils, per favor, tira-me'n de 5. I així anem fent. Tu, al final del dia, preguntes aviam quants de vosaltres esteu per paraules de 2 lletres. Moltes felicitats. Quants de vosaltres esteu per paraules de 3? Moltes felicitats. I així vas felicitant a tothom. Però tu saps que quan tothom arribi a 4 lletres, serà el moment de dir, mireu, ja portem molts dies fent això,
Així que ara, com que ja portem 3 setmanes treballant això, ara passarem al pas següent. Fixeu-vos que nosaltres primer hem enfortit la memòria visual, després l'hem unit a l'ortografia. Ara què ens toca? I tots miraran el cartell i diran, ara toca la motxilla, ara toca omplir la motxilla. No us heu de preocupar perquè amb el material, amb el quadern en paper o en PDF, hi ha uns QRs on a cada un dels passos jo l'explico. Per exemple, aquest pas jo l'explico amb un vídeo que dura 8 minuts i que es pot veure amb aquest QR o el pots veure, si vols, amb aquest link d'aquí. O sigui, està xupat. Dius, ai, ara no me'n recordo què va dir, com es feia aquest joc. No pateixis. Vas al vídeo, vas al link, clinc, t'ho explica. A part de que al costat hi ha l'explicació escrita. És que aquest any hem millorat moltíssim el quadern perquè l'hem fet perquè es pugui seguir sense haver fet mai cap formació amb mi, sense haver sentit absolutament res. Motxilla de paraules, que és el pas següent. Home, ara hem d'omplir la motxilla de paraules amb vocabulari, amb el vocabulari cacogràfic. Cacogràfic. Bé, ho deixo aquí, amb el vocabulari cacogràfic. Com ho farem? Home, doncs molt senzill. Ho farem en 4 passos. Primer, els donarem unes tècniques d'estudi perquè s'estudiïn el vocabulari cacogràfic, però partit en blocs d'unes 25 paraules. Són 25 paraules que es retallen, que es treballen. Ara dius, ostres, és que jo treballo... que això a mi em va passar, quan treballava en una escola d'alta complexitat, treballar amb 25 paraules es suposava un esforç. I jo volia que tinguessin èxit de seguida. De tal manera que en lloc de 25 paraules feia 12 paraules. Feia un grup de 12, a vegades feia un grup de 10, un altre grup de 10, un altre grup de 10. Total, si ens hem de ventilar les 100 paraules cacogràfiques o les 112, les podem fer en grups de 25 o en grups de 12. Molt bé, jo els hi dono. El primer pas serà donar una sèrie de tècniques d'estudi que són, i això és fonamental, visuals. Visuals. Perquè hi ha molts infants que intenten estudiar-se el vocabulari cacogràfic auditivament. I clar, això és un desastre. Tot el que hem avançat ho retrocedeixen. Per la qual cosa, el quadern aquest ja el veureu, no heu de patir perquè, aunque us el passarem, doncs no hi ha cap més problema que aquest. Però hi ha 2 pàgines en les quals t'expliquen 12 formes o 13 d'estudiar-te visualment les paraules. I aquest és el punt número 1. Després et donen uns jocs per memoritzar-ho, perquè de tant en tant dius, doncs mira, fem un joc i així practiquem. Estupendo! Per la motxilla de paraules, doncs també hi ha un programa informàtic que te les pregunta. Que bo! I finalment hi ha un sistema de sobres per si dius, mira, és que el meu alumnat no té internet, això passa molt a Amèrica Llatina, i en certes escoles que l'alumnat amb risc d'exclusió social, no? Doncs hi ha un altre sistema perquè les puguin practicar sense fer servir el programa informàtic. Anem a repassar-ho d'una manera. És a dir, el primer que fem és donar una col·lecció de paraules amb una sèrie de tècniques d'estudis. Per exemple, lletrejar la paraula començant pel final i després pel principi. Un altre exemple. Imaginar-se que d'aquí davant tenim una pissarra, que el nostre dit és de guix, que escrivim la paraula i queda escrit aquí. Un altre exemple és imaginar-se la paraula amb la lletra difícil d'un color diferent. O hi ha 13 tècniques. Cada infant escull la tècnica que li va millor, però només d'aquestes. I tenen prohibit inventar tècniques. No fos cas que inventessin una tècnica auditiva i en lloc d'avançar retrocedissin a pesar de posar bona voluntat. Ja us he dit que amb aquest vocabulari es poden practicar jocs. Hi ha jocs diferents que estan explicats al quadern, una oca ortogràfica que és molt fàcil, un altre joc d'apostar, un d'apostar i a pujar, en fi.
I després hi ha un programa informàtic que es diu EduDigital. Mira, el teniu aquí, veus que et pregunta, diu baix, la paraula baix, llavors et diu B alta o B baixa, i et demana que la lletregis començant pel final, començant per aquí, aquí, aquí i aquí. És a dir, t'ajuda a estudiar les paraules i te les pregunta. El programa informàtic és prou intel·ligent per saber en quina paraula t'has equivocat i si t'has equivocat te la pregunta més vegades. Però si una paraula l'has encertat ja diverses vegades, deixa de preguntar-te-la perquè ja te la saps. Jo vull dir una cosa, i és que EduDigital, que està inclòs gratuïtament amb el quadern escolar, i hi ha un QR que l'explica perfectament, és complementari, però no és la totalitat. Ho dic perquè hi ha alguna escola que diu nosaltres només fem l'EduDigital. Home, algú farà, d'acord? Però ja està, deixem-ho aquí, no molt més. Anem. Pas 3, per omplir la motxilla de paraules. Hi ha paraules que s'han estudiat. Normalment tu els has donat una col·lecció de paraules, 25 paraules, 12, si és un grup que li costa molt mantenir la motivació, llavors posen les 12 paraules o les paraules que hagi posat les posen amb el sobrenúmero 1. Com que avui no hi ha cap paraula amb el sobrecontext. Perdó, estic explicant fatal. Torna a començar, Daniel Gavarró. A cada infant se li donen 4 sobres. Ja està. A un sobre se li posa el número 1, a un altre se li posa el número 2, a un altre se li posa el número 3 i a un altre se li posa una cara contenta. És el sobre content. Molt bé. A cada infant també se li donen 25 paraules per aprendre o 12, que són les que s'estudien amb les tècniques d'estudi. Molt bé. Un cop a la setmana, un cop cada dia, 10 minuts, si no poden treballar amb l'EduDigital, perquè això és l'EduDigital, però en paper, en sobres. Es posa un davant d'un altre, es posa en una parella, jo li dono els meus sobres al meu company i el meu company em dona els seus sobres. Llavors jo tinc aquí, avui tinc les 25 paraules que m'han posat, o les 12, d'acord? Avui no en tinc cap al sobre content, no en tinc cap al sobre 3, no en tinc cap al sobre 4, al sobre 2. De tal manera que el que farà la persona és que em preguntaran les paraules del sobre 1. Si me les sé, aniran al sobre 2. Per exemple, la persona em pregunta avió i dius, mira, sense H, amb V baixa i accent en la O. La següent diu, home, doncs mira, home, encara que soni home, acaba en B. I per cert, que porta una H. I llavors, totes les 25 paraules te les pregunten i tu les dius. I després a l'inrevés. Si una paraula l'encertes, va al sobre 2. I si no l'encertes, es queda al sobre 1. Oh, quin xasco, El dia següent, me les tornen a preguntar 10 minuts al meu company i jo li pregunto les seves. Però avui ja tinc les del sobre 2, de tal manera que jo li pregunto les del sobre 2. Si les sap, aniran al sobre 3. Si no les sap, és una pena, però tornaran al sobre 1. Però si les que hagi sapigut, les posarem aquí al sobre 4. Al sobre 3. El dia següent, em comencen a preguntar. Ara l'he cagat. No l'he explicat bé, però vull dir, primer em pregunten les del sobre 2 i després em pregunten les del sobre 1. Vale? I si hi ha alguna del sobre 1 que ha de ser, doncs torna al sobre 2 per demà. Dia següent. Em pregunten les que tinc al sobre 3. Fantàstic. Si resulta que les sé marxen al sobrecontent, aquestes que me les he sapigudes. Si resulta que jo no me les sé, he fallat amb unes, doncs és com l'oca. Em maten, torno al sobre 1. Avui em pregunten les del sobre 2, que si me les sé van al 3, i si no, tornen a l'1. I em tornen a preguntar les del sobre 1, que si me les saben, si me les sé, van al 2, i si no, es queden a l'1. Dit d'una altra manera, com que cada dia em pregunten totes les paraules,
Per arribar al sobrecontent, com a mínim, me les hauré hagut de saber 3 dies consecutius. Perquè com falli, tornen al sobre número 1. No importa que estigui al sobre 3 o al sobre 2, si fallo, tornen al sobre 1. De tal manera que quan una paraula arriba al sobre 3 és que 3 dies consecutius que me les han preguntades les sabia bé. Sabeu per què es diu sobrecontent? Doncs perquè no et pregunten mai les preguntes del sobrecontent. Per si és sobrecontent. I aquí teniu unes quantes paraules que són d'aquestes de 25, que són les que són retallables, que estan del vocabulari cacogràfic, que són les que es posen al sobre 1, perquè després aniran al 2, perquè del 2 aniran al 3 i perquè del 3 anirà al 4, a mesura que cada dia me la sàpiga, a no ser que les falli, perquè si fallés tornarien a la 1. Que ho tenim clar. Espero que m'hagi explicat en claretat. Pràcticament estem acabant. Perquè un cop que nosaltres hem aconseguit que el nostre alumnat hagi fet les 112 paraules del català, doncs ara utilitzarà els sobres o utilitzarà Edu Digital pel seu vocabulari propi, pel seu vocabulari personal. És a dir, que imagina't que un dia fa una redacció i s'equivoca en 4 paraules, doncs les posa al sobre número 1 o bé les pot escriure a Edu Digital perquè Edu Digital te les pregunti. Molt bé. És a dir, que hi ha un cert moment en què quan ja et saps les paraules cacogràfiques comences amb el vocabulari personal. I llavors, és quan pots començar la segona llengua. És a dir, si fóssiu vosaltres els meus alumnes, jo diria: cariños, que es en castellano. Diría: hola, estoy muy contento de estar aquí porque sé que Daniel he estado trabajando con Daniel el vocabulario de catalán. Ahora vamos a empezar con las 100 palabras cacográficas del castellano. Todo lo que habéis hecho antes de memoria visual sirve para el castellano. Lo que ocurre es que yo os voy a dar unos sobres de otro color, os voy a dar acceso a Edu Digital al apartado de castellano para que el ordenador os pregunte palabras en castellano o para que vosotros trabajéis palabras en castellano. Y entonces no os preocupéis porque yo os voy a dar las 25 palabras que más faltas producen en castellano y entonces os las preguntáis por pareja. Si te las sabes, pasan al 3. Pero si no te las sabes, entonces se quedan en el sobre número 1. Bueno, total, que esto es lo mismo, pero empezando con la segunda lengua, que en el nostre cas jo crec que seria el castellà. Perquè en realitat jo vull dir-vos també que aquesta metodologia està traduïda a l'anglès, al francès, al castellà, hi ha una versió de castellà d'Amèrica Llatina, hi ha una versió d'anglès d'Austràlia, una versió d'anglès d'Anglaterra, una versió d'anglès dels Estats Units, hi ha la versió valenciana, hi ha una versió en gallec, hi ha una versió en euskera, perquè en realitat nosaltres no estem ensenyant ortografia, estem ensenyant el procés mental que porta a escriure bé, que és ben diferent. Uau! Així que un cop que s'ha fet en català, es fa en castellà. Ostres, tu! I ara ja pràcticament estem acabant. Les últimes pàgines d'aquest quadern, les últimes pàgines, el que fa és ensenyar a reeducar la còpia. Què vol dir reeducar la còpia? Molts infants, quan copien de la pissarra o copien del llibre, es dicten auditivament. Cal reconvertir-ho perquè sigui un treball visual. Si no, cada vegada que copien, estan espatllant l'ortografia i això no ho haurien de permetre. Hi ha tot un parell de pàgines que explica com fer servir la lectura per millorar l'ortografia. Perquè quan estiguem llegint puguem parar en alguna paraula, lletrejar-la enrere, lletrejar-la endavant i continuar llegint. De tal manera que el cervell aprèn que quan tu estàs llegint has de guardar visualment les paraules. Hi ha una altra pàgina o dues que en realitat podeu veure com fer dictats de forma que obliguin a l'alumnat a fer memòria visual i no auditiva. És a dir, que hi ha tota una primera part, aquí estem
és aquesta part final d'aquest procés d'ensenyar el programa i el procés mental que porta a la bona ortografia, de reeducació. Reeducació de la còpia, reeducació de la lectura, reeducació dels dictats. I ara sí que trobareu el quadern i és el moment adequat de fer la normativa bàsica. Dic bàsica, és a dir, només les paraules només les normes que inclouen una gran quantitat de paraules amb poques excepcions, perquè no val la pena fer una norma que té 20 excepcions i 8 paraules. No val la pena. Així que ens centrem en només normativa que aborda moltíssimes paraules amb poques excepcions. I llavors què fem amb aquelles normes que són de molt poques paraules? Home, doncs t'aprens les paraules i no cal que et sapigues la norma, hombre, que és molt més fàcil del que sembla. I arribats aquí, ara sí que fas una avaluació final i dius, vinga, en el cas de que el vocabulari cacogràfic ja és domini, només cal que facin escriptura lliure. Escriuen lliurement un text o 2 o 3 que el pots agafar de català, el pots agafar de matemàtiques, el pots agafar de socials, el pots agafar d'una altra assignatura i veure quan escriuen lliurement quin tant per cent de faltes ortogràfiques tenen. I com ho fas? Doncs aplicant la fórmula. El nombre d'errades multiplicat per 100 dividint de les paraules escrites. I llavors dius, mira, quin tant per cent de faltes tens ara? Doncs mira, aquell alumne que tenia un 40%, doncs ara potser té un 14%. Quin tant per cent has millorat? Doncs mira, de 14 a 40, doncs he millorat un 16%, però fes-te la mar de bé, soc un crac de, o un 26, jo que sé, he millorat una barbaritat. Així que l'últim pas és fer una avaluació final, perquè és imprescindible que puguem veure objectivament en tant per cent, sense enganyar-nos, de forma objectiva, la millora que hi ha hagut. I reitero que crec que és fonamental que nosaltres avaluem el nostre alumnat en tant per cent, perquè això no importa qui ho corregeixi, el resultat és el mateix. Moltes persones, estem acabant, moltes persones pregunten, i ara què hem de mantenir després? El que et doni la gana, el que vulguis. Perquè un cop que l'alumne té un procés visual per guardar les paraules, l'únic que necessita és estar en contacte amb paraules i anar-lo motivant, anar motivant a la noia, al noi, a que vagi guardant les paraules com a imatges. Però que és una cosa que ja hem fet. Per la qual cosa, per exemple, imagineu que féssim una lectura d'un llibre en veu alta i fossin capitulets curts i anéssim marcant les paraules del significat difícil, però també les paraules ortogràficament difícils. Imagina't que aquells jocs que nosaltres hem fet, que estan aquí posats, els jocs que estan aquí al quadern ortogràfic, els poguéssim aplicar amb les paraules que surten aquí, les paraules difícils que surten de la lectura. Què significaria? Que a través de la lectura estaríem fent ortografia. Però també podem fer un taller d'escriptura. Podem escriure i a partir del que anem a escriure, escrivim una novel·la entre tota la classe, coses d'aquest estil, i treballem les paraules que cadascú s'equivoca. O bé fem un taller de teatre i mentre s'aprenen el guió del teatre, mentre s'aprenen els papers corresponents, vosaltres sabeu el que significa aprendre's una obra de teatre de 8 pàgines a nivell ortogràfic? Aprendre's de memòria 8 pàgines de text és bestial. Clar, és que no cal que fem quadernets ortogràfics. Hi ha una cosa que aquí al xat us està dient el Jorge, d'una forma molt... Us està recordant, el Jorge és una persona que m'ajuda. Diu que si vosaltres voleu dir a companys i a companyes, demà faré aquesta formació en castellano, perquè demà la faig per Espanya. I després, dijous, també en castellano, faré el proceso mental de los problemas matemáticos para el ciclo inicial. I ho teniu aquí al xat, perquè igual que hi ha un procés ortogràfic, un procés mental ortogràfic, hi ha un procés mental pels problemes matemàtics. I això l'explicarem dijous, l'únic que l'explicarem en castellano. I serà només per cicle inicial.
problemes de cicle inicial, però és superinteressant per si voleu dir a algú. Encara diu, ostres, no t'importa que no puguis venir en directe, perquè encara que no puguis venir en directe t'envien el link i després ho podràs veure. Molt bé. Què mantenir després? Doncs qualsevol cosa, lectura, taller d'escriptura, taller de teatre. Si vols, també pots sostenir, també pots mantenir els quadernets d'ortografia. Jo crec que no cal. Jo crec que no cal, o sigui que si fossin uns quadernets d'ortografia que fossin divertits, creatius, bestials, que no ho són. Però bueno, ja està, deixem-ho estar. Preguntes habituals. Quan ho podem aplicar? Mira, jo ho aplicaria a quart de primària, al primer trimestre. Perquè ja llegeixen a prou velocitat, és principi de curs, no m'estresso, tenen prou capacitat cognitiva. Quart de primària. Posaria el quadernet aquest a la llista de llibres de quart de primària i vinga. Ara, el primer any el faria quart, cinquè i sisè, clar. I si estigués en un institut, el posaria primer d'ESO, ja està. Perquè llavors m'asseguro que tothom, a partir de primer d'ESO, té el procés ortogràfic adequat, si estigués en un institut. I si estic en una escola de primària, el posaria quart, i el primer any a cinquè i a sisè, perquè tots aquests ho fessin. Però després només el deixaria quart. I a cinquè i a sisè, doncs, a cinquè i a sisè faríem això, faríem taller d'escriptura, taller de lectura, taller de teatre, mantindríem l'edu digital, mantindríem els sobres per preguntar-nos al vocabulari les paraules que cadascú falla i tenir un sistema per integrar-les i ja està, no caldria res més. Doncs què mantenir? Doncs això. Mantindria edu digital i els sobres, les tècniques d'estudi, perquè si jo m'equivoco en una redacció, he de tenir un sistema per integrar aquesta paraula a la meva motxilla. I aquest sistema es diu el programa edu digital o els sobres amb les tècniques d'estudi visuals. Ja està, és l'únic que mantindria. Llavors, el cicle inicial què fem? Home, doncs el cicle inicial enfortim la lectoescriptura, fem que no odin l'ortografia i com. I una cosa molt útil és que aprenguin unes poques paraules visualment, unes poques. Per exemple, que aprenguin els noms de tots els nens i les nenes de la classe i dels profes, dels seus mestres més directes, que això va a missa, això s'escriu així, m'és igual l'opinió que tu tinguis, s'escriu d'aquesta manera. I per tant fan un treball de memòria visual. I a la millor fan un treball de memòria visual amb 4, 5, màxim 10 paraules. No tothom se n'en sortirà al cicle inicial, però com a mínim ja els esteu indicant que l'important és veure les paraules. I a educació infantil què feu? Res. Educació infantil no feu res d'ortografia. No us toca. Us toca jugar amb les paraules, amb la fonètica, que descobreixin la relació entre la grafia i el so. Això és el que toca, però ortografia, educació infantil, no. Perquè si no ens estem academitzant l'educació infantil. I si hi ha un infant que té dislèxia, li serveix? En general no. Lamento, en general no. Però si és un infant que no té dislèxia i té necessitats educatives especials, però és un infant que parla amb normalitat i llegeix amb una certa normalitat amb més de 50 paraules per minut, l'únic que no és molt espavilat o té una altra dificultat, no hi haurà cap problema. Aquest alumne ho farà fantàstic. Dir-vos que, clar, us han passat aquí aquest quadernet amb una marca d'aigua en PDF, però ara contestaré a l'Elisa que pregunta una cosa de tercera de primària. Llavors, aquest material, com que jo he explicat el truqui, us podeu fer el material vosaltres mateixes. Vosaltres mateixos feu el material, l'escriviu, el redacteu, l'il·lustreu, el fotocopieu, ja està. Aquesta és una opció. Com que durant molta gent, moltes vegades la gent deia, per favor, això no m'ho facis. Dona'm un material editat que ja el compro i s'acaba la història. Doncs existeix aquest material editat i, per tant, el podeu comprar, el podeu demanar al vostre alumne que el compri. O bé, una altra opció és que existeix el material en PDF amb permís per fotocopiar-lo. Llavors, compres la llicència de fotocòpia per a aquest curs. Llavors, durant aquest curs, puc fer les fotocòpies per l'alumnat que l'he comprat. Per exemple, compro 30 llicències per 30 alumnes. Doncs tens el material aquest d'ortografia que el pots fer servir. Quan compres les llicències fotocopiables, en realitat et regalen les llicències de tots els materials. Els materials de matemàtiques i els materials d'ortografia, t'ho dic perquè de llengua. O sigui que
Aquesta és una altra opció. Però jo ara en això no entro perquè jo crec que us ho enviaran per correu electrònic. Igualment, les escoles pobres, les escoles que tenen alumnat en situació de pobresa, alumnes que literalment no tenen llibres perquè no els poden pagar, aquestes escoles, però només aquestes, lògicament, poden tenir la llicència dels materials de forma absolutament gratuïta, o amb beca o de forma absolutament gratuïta. Així que si la teva escola té alumnat de risc i no poden pagar els llibres, doncs ens escrius a l'editorial i ja està, ja t'enviaran un link per això. Hi ha una persona que pregunta a tercer de primària què fem d'ortografia. Jo crec que per tercer de primària, ara deixa que es faci una mica l'animal, ¿vale? Jo aniria treballant la memòria visual, els aniria dient que intentin recordar paraules, intentaria que recordessin unes poques, sabent que no puc fer un treball sistemàtic en tota la classe fins que tota la classe llegeixi 50 paraules per minut, però que qualsevol abans que faci ja servirà i a més els anirà sonant les coses de que no s'han de dir les paraules, les han de veure, que és molt important practicar la lectura, la velocitat lectora, perquè llavors tindran bona ortografia. Bé, això els hi vaig dient. I mentre jo aniria fent l'ortografia que s'ha fet més o menys sempre sense matar-me. Vull dir, sabent que no donarà gaire resultat i que en realitat estic esperant a que la velocitat lectora sigui suficient com per poder fer aquest programa. Jo això és el que faria a tercer de primària perquè així m'estalviaria molta incomprensió de moltes famílies que l'altra opció seria explicar-los a les famílies mira, ho fem així, d'aquesta manera, per aquest motiu, llavors elles ho entendrien, no? Però si a vegades dius que no tenim capacitat, no tenim temps, no és possible explicar a totes les famílies el que farem, doncs fem una mica el que fèiem, però no li tinguis gaire fe. I quan sigui el moment, pac, passes això. Llavors, si algú vol fer alguna pregunta, si voleu dialogar, jo crec que ara seria un molt bon moment perquè nosaltres, doncs, si hi hagués alguna pregunta, jo la contestaria tranquil·lament, si us semblés, Si us semblés. Estic aquí, encara que tinc l'esperança de que m'he explicat amb prou claretat, que sí? Una persona pregunta, en treballs d'expressió escrita, quines faltes ortogràfiques hem de corregir i com ho hem de fer? Des de la meva perspectiva, sempre s'ha de corregir tot. Fins i tot a P5, fins i tot a P4. Quan aquells infants venen escrivint així, s'han saltat 30 lletres, dius, ostres, tu, que bé ho has fet. Però els adults ho escriuríem així, perquè ells llavors entenen que estan millorant en ortografia però que encara no la dominen. Si no hi ha alumnes que arriben a primària i diuen no, és que jo el meu nom l'escric així. Dic, no, perdona, no em diguis això perquè saps què passa? Que el teu nom, que és jo què sé, que és José, porta accent a la E. Diu, no, jo no li poso. Diu, carinyo, és que tu no pots escollir si li poses. I això ha vingut perquè nosaltres no li han corregit tot. Jo hi ha una frase molt bona, quan era profe d'educació infantil, vaig ser 4 anys profe d'educació infantil, als infants, quan els corregia coses, els deia, mira, està fantàstic, és meravellós, és que és impressionant el que estàs aprenent, Jo estic meravellat. Però veus, els adults ho escriuríem així. Llavors, sempre sabien que estaven aprenent, però que encara hi faltava un salt més enllà, no? I, per tant, jo crec que ho hem de corregir tot sempre. I com? Doncs jo ho marcaria, jo ho marco, si depèn de l'edat de l'infant, jo li escric al costat ben escrit, depèn de l'edat de l'infant, li dic, vés a buscar com s'escriu i m'ho ensenyes, no sigui que ho hagi escrit malament, perquè és molt important entendre que els infants, que la memòria visual fa que es quedin les paraules que estem veient. Així que han d'estar ben escrites. Vosaltres no us passa que a vegades corregiu un dictat o 30 o 40 o 50 dictats i com que veieu tantes faltes, al final ja no sabeu com s'escriu allò? I heu de mirar el dictat original. I és que, clar, la memòria visual, quan vas veient coses mal escrites, se't barreja el ben escrit amb el mal escrit. Així doncs, jo ho corregiria sempre, en la mida del possible posaria jo la resposta i si no, els diria, posa-la, però ensenya-m'ho que vull veure que ho has fet bé. Atenció, si una paraula, per exemple, té 5 faltes ortogràfiques, no compta com 5 faltes, només perquè l'únic que li falta és la imatge d'aquella paraula. És a dir, imagineu que la paraula, jo què sé, avió, l'alumne l'ha escrit en B alta, amb una R muda al final, sense accent i amb H. Doncs no és que tingui 4 faltes, no les té. El que passa és que li falta té una única falta. La falta és
no sap la paraula avió. Espero que t'hagi contestat, Elisa? Una persona diu, el treball de preguntar-se les paraules al sobre les han de lletrejar només o també s'han de fer 5 preguntes de posició i lletrejar-les al revés? Mira, Albert, gràcies per la pregunta. No t'has de preocupar perquè amb el material que t'han passat està l'explicació i, per tant, ho veuràs claríssim i, a més, està l'àudio que només explica aquesta activitat i ho veuràs claríssim, però la resposta és només has de preguntar les paraules. Perquè quan estàs amb els sobres, tu te les estudies abans i amb la teva parella el que fa, sobretot, és veure el resultat que ha donat el teu estudi. I normalment és, mira, hi ha 2 formes de preguntar. És, digue'm com s'escriu aquesta paraula, per exemple, la paraula home, amb H i una E al final, o bé simplement l'altra persona l'escriu, mira, s'escriu així, i si l'escriu bé diu la següent, la següent, la següent. Es tracta d'anar realment molt àgils, I no s'han de fer preguntes de posició ni de lletres al revés, perquè això és el que es fa quan s'estudia la paraula. Però quan te la pregunten només volem assegurar-nos de que aquestes paraules que estem integrant, quantes tens integrades. Espero que t'hagi contestat. Una persona diu, cometem l'error de corregir revisant només l'ortografia? Saps què passa? Que, clar, aprendre a escriure és complex. Llavors, hi ha un moment determinat en què diem, mira, ara només corregirem l'ortografia. Hi ha un altre moment en què diem, ara aprendrem a estructurar millor el text. Ara aprendrem a enriquir millor. Llavors, són 2 coses diferents i si tu les marques i dius, en aquest moment no miraré les faltes ortogràfiques, ja ho farem després, o primer mirem les faltes ortogràfiques i després veiem com ho podem enriquir. Si tu ho separes, l'alumnat entén que són 2 coses diferents. Però de la mateixa manera que nosaltres hem de corregir les faltes ortogràfiques, de la mateixa manera nosaltres hem de donar pistes per poder reorganitzar, ordenar, estructurar i enriquir els textos perquè els alumnes tinguin models. Perquè a vegades als alumnes els diem, ara, vinga, que és Sant Jordi, heu d'escriure poesia, heu d'escriure contes, vinga, endavant, els llegim un poema, els llegim un conte i, vinga, ale, a l'aventura. No, home, no, a l'aventura no. Dóna'm recursos, dóna'm estratègies, dóna'm ponts. Però, bueno, això seria tota una altra conferència que avui no tocaria, ¿vale? Una altra persona diu que li agrada molt, que bé, gràcies, Alba. Una altra persona diu, entenc que tot aquest treball es fa a l'aula i a casa no cal fer res. És així? És així i no. Perquè, veus, quan donem una sèrie de paraules per estudiar amb els sobres, jo normalment a l'alumnat li dic, i te les estudies a casa. Amb les tècniques, te les estudies a casa. I quan vinguis aquí, el teu company te les preguntarà. Llavors, cada dia dediquem 10 minuts perquè el company te les pregunta. Ara bé, quan vaig treballar en una escola d'alta complexitat, no hi havia forma humana. Els infants que s'emportaven els sobres a casa, les paraules per estudiar, ja no tornaven mai més, aquells sobres. Llavors vaig decidir que tot es feia a l'aula. I llavors, mira, anàvem més a poc, però anàvem fent. I en aquest sentit pots prendre per les 2 opcions. Després vaig estar en una altra escola en la qual els alumnes eren de classe mitja alta i aquests s'emportaven per estudiar a casa, s'ho estudiaven, ho portaven a casa, però sempre n'hi havia a classe 2 o 3 que no tenien suport i que estaven més abandonats, pobrets, que jo què sé què. Llavors, els deia, no, tu no t'has de preocupar, carinyo, tu no t'has de preocupar. A casa no pot ser perquè no te'n recordes i no t'ho recorden. No t'has de preocupar, són coses que passen a la vida. Mira, quan faltin 10 minutets per rodar al pati, cada dia una persona diferent amb tu ho estudia, ja està. Llavors anàvem donant voltes cada dia amb una persona diferent, 10 minuts abans del pati, es posaven, ho estudiaven, pam, estudia aquesta, estudia l'altra, i d'alguna forma, mira, feien mini-profe. Jo li deia, mini-profe, vinga, va, faràs això, que és com si estiguessis a casa fent els deures, 10 minuts cada dia abans del pati, i ja està. No sé si t'he contestat, espero que sí. Bé, jo tinc l'esperança que aquesta classe us hagi estat útil. Per mail us enviaran el link a aquest vídeo per si el voleu tornar a mirar, per si voleu tot aquest tipus de coses i també per si el voleu compartir amb els companys i les companyes i amb una sèrie de links de materials. Nosaltres hem estat, jo crec que els profes, hem estat ensenyant l'ortografia d'una forma errònia durant molt de temps i la demostració és que aquells que no saben no aprenen. Així que val la pena que, com que estimem el nostre alumnat, intentem coses realment noves. I aquesta és una cosa nova que, a més dona resultats extraordinaris. I jo no sé si amb el mail que us enviaran igual no, però hi ha un estudi, per exemple, de la Universitat de Lleida. Hi ha estudis de universitats diferents, un altre de la Universitat de La Rioja, de la Universitat Latinoamericana, on estudien aquesta metodologia i parlen de millores espectaculars.
i numèricament parlant, o sigui que més val que ho proposem. Hi ha una altra persona, diu, sí, hi ha dues preguntes més. Entenc que l'aplicació de digital substitueix el treball dels sobres? Sí. Fa també aquesta feina d'anar canviant les de sobre de manera digital? Sí. Perquè el programa sap les que has fallat i les que has encertat. Te les pregunta 3 vegades. Si 3 vegades les sap, desapareixen. Si falles, te les torna a preguntar i fins que no les sap 3 vegades, és el mateix. Perfecte. I una altra persona pregunta, si un alumne s'incorpora al grup quan ja s'ha fet aquest treball, com ho podem fer? Ho pot fer sol a casa? Depèn de l'edat. Depèn de l'edat, sí, per exemple, a batxillerat. A batxillerat hi ha un estudi molt interessant de la Universitat de Lleida que demostren que hi ha una millora del 90% de l'ortografia en l'alumnat que estava a batxillerat i tenia dificultats ortogràfiques i van fer el treball a casa. O sigui, això és la bomba en bicicleta. Però a vegades, quan són petits, mira, has de buscar una alternativa. Jo moltes vegades feia aquest truco de que hi ha 1 o 2 alumnes, o 3 o 4, feia un grup de 5 i dic, mira, tu dilluns, tu dimarts, tu dimecres, tu dijous, et poses amb ell 10 minuts abans del pati o després del pati o després no sé què i feu aquesta feina. Vinga, va, que així l'ajudeu i tu també practiques la paciència i practiques la tendresa i l'amor que t'anirà molt bé. I ja està. No sé si t'he contestat, però espero que sí. Però sí, aquest quadernet, de fet, el podríem fer sol a casa. De fet, si nosaltres hem posat aquí, hem posat moltes vegades una explicació molt llarga pels pares o les mares i els profes i un QR, és precisament perquè ho puguin fer a casa. Molt bé, jo crec que m'acomiado de vosaltres, us sembla bé? Moltíssimes gràcies per tot. Que tingueu un dia fantàstic. Jo apagaré la càmera, apagaré el micro, però em quedaré encara uns segons per si alguna persona fes alguna pregunta important al xat. Però d'entrada, jo crec que ja hem estat prou estona, que porteu tot un dia sencer de feina i s'ha de descansar. Gràcies per tot.